Joan, bona tarda. Bona tarda. El Joan és arquitecte, és de Mataró, té 47 anys i dius que no votaràs diumenge. Per què? Principalment, perquè crec que votar en aquestes eleccions espanyoles després de l'1 d'octubre de 2017 no té cap sentit, no hi trobo cap sentit. I en part perquè ens han demostrat que des de... que si el nostre vot fos tan poderós, com alguns insisteixen a dir, el 30 de gener s'hauria investit el president Puigdemont i potser no hauríem arribat on som. No sé l'escenari ni quina situació estaríem, però bé, ho veig així. Joan, des de quan no votes en unes eleccions espanyoles? Jo des de l'1 d'octubre. L'1 d'octubre marca un abans i un després, és a dir, és quan prenc consciència de que amb l'estat espanyol no hi tinc cap lligam. Joan, et puc fer una pregunta? Sí. Això vol dir que tant te fa qui guanyi diumenge? Jo sempre crec que guanyi qui guanyi les eleccions a Espanya, sempre mana l'aparell de l'estat espanyol. És la convicció que tinc. I la convicció que tinc... Pot ser que te'n penedeixis diumenge... Pregunto, vull dir, no és que et vulgui fer canviar d'opinió ni molt menys, però pot ser que diumenge a la nit, que estiguis veient el recompte i es vegi si hi ha més vots d'uns o dels altres, diguis, hosti, mira, si hagués anat, haurien comptat el meu vot dins d'aquest grup. És que no veig que el meu vot estigui representant ni tan sols pels programes que presenten els tres partits independentistes. Per cap, Per què? Perquè parlen d'amnistia i autodeterminació i l'1 d'octubre queda oblidat. Una última pregunta. Podria ser que d'aquí diumenge passés alguna cosa que et fes canviar d'opinió? No crec. Entesos. No crec. Vale? Claríssim. Gràcies, Joan. Bona tarda. Bona tarda. Mira, ara escoltava en Joan i dic, és que estic igual. És que hi ha ratos que dic que ja ho tinc clar i després dic, no hi hagi d'anar a fer res diumenge a votar. Però li has fet una pregunta que és, diumenge quan estiguis mirant la tele i a mi em fot por aquest moment. Jo tinc clar, no vull anar a votar. I llavors penso, i diumenge quan comencen a treure els formatges i les forquilles digui, mare que em va venir, n'ha faltat un. Imagina que n'ha faltat un. Hòstia,